benvinguts a Còmic Show, avui dedicat a l'humor a la ràdio. Amb tots vostès, Àngel Llàcer! L'escolto al metro i també en el gimnàs. Quan vaig en cotxe sintonitzo el dial. Fa que m'encanti on ningú s'està atrapat. Pa' cocinar, comer o echarte la siesta. Delantales, puyol, los que tienen mucha capa, poniendo el calerón. Delantales, Justino, te tapan la pechera y también el tocino. O delantales, Paquita, pa' que no te taquen la ropa ni tampoco la tita. Quan faig programa puc anar-hi despullat i m'estalvio rentar roba i planxar. No hi paguen gaire, però dona per menjar. Ràdio, ràdio. El transport públic. Ràdio, ràdio. Perds cobertura. Escoltar-la quan faig l'amor. A la dutxa o al sofà, també al llit o al bany d'un bar. Ai, estàs flipat. Ai, al·lucinat. I així el públic no li veu el tortó. Fot-hi buigues, però jo què li he fet? No sé de què riu si té quatre pèls. Brau, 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 brau! Va, però què esteu fent? Que us balleu, per què no us baralleu, ara? És que sembleu canalla. Va! Va, va, nois, que ja sou grandets, una mica de seny. Ja està, no passarà més, no passarà més. Ja està, que no passi més, que no passi més, eh? Ja està, escolta'm, és que això, així està bé, home. A més, per què discutir si a tots ens encanta la ràdio? Doncs sí, escolta'm, com veieu, aquí al Còmic Show som molt fans... Ah, clar, cert. Som aquí a Còmic Show... Aquí a Còmic Show som molt fans de la ràdio. Passa el temps i sempre diuen allò que la ràdio desapareixerà, però al final sempre continua. És una mica com la Riera, saps? Que... Bueno, només hi ha una cosa que no m'agrada de la ràdio, que... Com pot ser que estiguin a punt d'enviar astronautes cap a Mart, però sigui impossible sentir bé la ràdio quan passes pel túnel de la Rovira? Que dius, m'entens? Que et quedes allà cantant la cançó que sembles un beneit allà. No la sents. Doncs mira, aquest missatge és pels senyors de la NASA, que segur que ens estan veient en aquest moment. Doncs mira, primer fem que les coses d'aquest planeta funcionin bé i després, si volen, doncs mira, que se'n vagin on vulguin, saps? Ja està. Escolta'm, qui també s'estima molt la ràdio és el Manu Guix. Un aplaudiment pel Manu Guix. Home... M'encanta la ràdio. Home, i la seva banda, eh? Una banda meravellosa, eh? Que comença... Mira, us els aniré presentant a poc a poc. Avui us presentaré el Jordi Franco, que és el baixista. Un aplaudiment pel Jordi Franco. Bravo! Que ha vingut moreno, escolta'm. Molt bé, Manu. 6 anys de conservatori per fer... Perfecte, felicitats. Escolta'm. Gràcies. Mira, però avui, per sort, tenim uns grans mestres de la ràdio. Avui, pel Còmic Show, tindrem a la veu més radiofònica de Catalunya, l'Antoni Bassas. El Xavier Gracet sortirà directament de la sala de la informació. Ens visitarà la ràdio amb l'Òscar Dalmau, l'Òscar Andreu i la Natza Ferrer. Rebrem algú que encara escolta la ràdio amb el transistor, Juan Carlos Ortega.
estem de res. Escolta, a mi, per començar, ara tindré el plaer d'entrevistar un dels principals comunicadors de la ràdio del nostre país. A més, és un dels creadors de l'APM i l'amor platònic de la Lloll. Evidentment, parlem de l'Antoni Bassas. Mira, comencem bé perquè ja vull dir... Estàs... Jo ho veig. Sí, sí. Tu clar, t'estàs acostumat a veure tothom des de dalt. Sí, sí. Tota la vida, eh? Sí, a partir d'un determinat moment, sí. Sí, sí. Quan vas fer l'estirada? Tard, als 15-16 anys. Ah? Sí, sí. I vas fer de cop i volta, fes... En qüestió d'un any. La meva mare deia que quan tornava del col·le al migdia m'havia vist créixer. O sigui, que al matí marxava de casa una miqueta més baixet. Sí. Molt bé. Sí, sí. Doncs escolta... És, aquestes llegendes familiars, com si diguéssim. No? Has crescut? El nen ha crescut molt de pressa, sí. Va anar una mica així, sí. Quan et van canviar el matalàs? Aquesta seria una llarga història, però vam tenir algun problema amb el matalàs. Sí, ah, explica'm-ho. Bueno, vam haver de posar un supletori, perquè el llit era plegable. Per tant, el matalàs no es podia fer més gran. No. Perquè cada dia s'havia de plegar. Ah, un niu d'aquell. Sí, i aleshores, a la nit, a l'hora de dormir, posàvem un supletori. No t'ho esperaves, que comencéssim així. No, no, realment, acabo d'explicar una intimitat familiar que crec que encara no havia explicat mai. Bueno, està bé, home, sí, tampoc passa res. Escolta'm, tu, a veure, tu ets un dels grans periodistes del nostre país. Això és així. Moltes gràcies. No, és així. I vas començar, en aquesta casa fent concursos. Sí. Per què rius? Bueno, sí, perquè té la seva cosa. Bueno, aviam, jo vaig començar a TV3 fent concursos amb en Puyal. És a dir, ell havia posat en marxa un concurs que es deia Vostè jutja. Sí. I a la segona temporada jo vaig formar part del seu equip. Aleshores, li va sortir la possibilitat de pensar un concurs familiar, adreçat a un públic molt ampli. I encara que és veritat que jo feia amb ell el futbol, i per tant em dedicava essencialment a la informació, ens divertíem bastant en els desplaçaments, allò fent veus, explicant acudits, imitant accents que sentíem. Sí. És a dir que, dintre d'aquesta idea de... En Bassas és un tipus molt seriós, no? Ell sabia que tenia sentit de l'humor, si es pot dir així. I aleshores, per sorpresa, jo crec que dels mateixos directors, els mateixos responsables de la tele en aquell moment, quan va ser el moment de dir, bueno, quin presentador posarem en aquest concurs, que es dirà Tres Pics i Repicó, va dir, jo ja el tinc. Diu, qui? Diu, el Bassas. Va haver-hi una certa sorpresa, general, sí, també a casa meva, però... Però per què et van escollir? Perquè el Puyol ho va dir. Bueno, és que era el director del programa, era el creador, sí. I perquè vaig tenir la sort que va creure, diguéssim, en les meves possibilitats, sí. Mira, ara estem veient les imatges. Que jo sempre m'he preguntat, aquesta americana... Clar, aquest és un efecte que sempre passa. Quin? El de, on dia, que jove! Bueno, mira, clar. I tenia cabell i tot això, sí, això. Sí, sí, sí. No, sí. Però l'americana que et penja. Jo, bàsicament, jo em fixo, sí, en l'americana que sembles un penja-roba, saps què vull dir-te? Sí. Bueno. Sí, sí. Escolta'm, i tu ets un fan del futbol, això sí, ja ens ho has dit, no? Sí. De fet, tu m'has dit ara que tu feies futbol amb el Puyol i de cop i volta després vas anar a fer... Correcte. ..els concursos. Sí, sí. Per tant, un dels moments professionals, suposo que més t'han agradat, és aquest que ara t'ensenyaré. Nosaltres hem confeccionat un petit manual per entendre la filosofia del futbol. En diríem el futbol segons Cruyff. Un manual amb 5 capítols que li demanem que vagi desenvolupant. Comencem. Primer capítol. Si tu tienes el balón, el otro no lo tiene. Perdonin, això ho va dir aquest senyor. Sí, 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 sí. I a un se juega con uno. Que un balón solo. Aquest va ser un gran programa en el sentit que vam tenir molta sort amb el Xavier Bosch i amb l'Eduard Boet, que TV3 apostés per la idea de recrear la història de 100 anys del Barça en 30 i tants programes que varen fer els divendres a la nit, que va donar l'oportunitat de fer venir aquí els platós, velles glòries, glòries que encara estaven en actiu, i de poder escoltar aquí doncs, gent com el Cruyff, o com el Kubala, o com el Di Stéfano, per dir tres que ja no hi són, sí, o el Maradona. Va ser impagable. I ara, aquests mesos, que per desgràcia hem tornat a veure aquestes imatges amb motiu de la mort de Cruyff,
Bueno, te n'adones que els anys van passant i que ha sigut un, privilegi poder fer coses com aquesta en aquesta casa. Escolta, mira, Antoni, tu ets una persona que... A veure, sembla que tinguis una opinió molt clara de les coses. És a dir, dius l'Antoni, a veure, què deu pensar a casa teva? Tu deu dir, què penses? Bé, deixem-ho... No, és veritat, tu tens sí, una opinió. Bueno, tu ets conscient d'això. Procurem, sí. Que ets un creador d'opinió, també. A vegades, sí. Oh, depèn del que tu diguis, algú pensarà una cosa o una altra. Pot ser que l'ajudi a formar-se una opinió, sí. Sí, tu n'ets sí. conscient d'això, eh? Sí, és clar. Mira, per això m'agradaria fer un test amb tu, val? Per saber com es comporta un bon opinador. Tu acceptes? Accepto. Molt bé. Doncs vinga, som-hi. Primera pregunta. Et conviden a una tertúlia i has d'opinar sobre un tema del qual no en tens ni idea. Què fas? A. Improvises i acabes la teva intervenció dient allò de... Això és fer trampes, fer-se trampes al solitari. B. Reconeixes que la teva presència en aquesta tertúlia té menys sentit que una pòlissa de vida a la sèrie Joc de Trons? C. Soc l'Antoni Bassas. No hi ha cap tema del que no sigui expert. I D. Cap de les anteriors. No. B. La meva presència en aquesta tertúlia té menys sentit que una pòlissa de vida en un Joc de Trons. Sí, sí, eh? En el Joc de Trons, sí, sí. Saps retirar-te? Home, absolutament. Però és que no pots donar, gat per llebre, vull dir això. Segona pregunta. La teva parella s'apropa a tu, preocupada, i et pregunta, creus que m'he engreixat, carinyo? Què respons? A. Menteixo dient que no, desitjant que no vegi com em tremola el llavi inferior. B. M'acomiado de les persones que estimo, redacto el meu testament i finalment responc amb sinceritat. C. Soc l'Antoni Bassas, les meves parelles són com jo, perfectes. No tenen ni un gram més ni un gram menys. D. Cap de les anteriors. Sí, D. Cap de les anteriors. Normalment la meva parella no es deixaria enganyar ni voldria ser enganyada. I, per tant, probablement, quan m'ho vingués a preguntar, vindria a confirmar, més que preguntar. I probablement la resposta acabaria sent a la mateixa pregunta tens la resposta. O sigui, vull dir que si t'ho venen a preguntar, no deu ser per casualitat. No? Tercera i última pregunta. Però saps què passa? Que no te la vull fer jo. Vull dir que te la faci una persona molt especial per tu. Oh. Una persona que t'ha acompanyat durant molt de temps, que és la Lloll Bertran. Home. Un fort aplaudiment. Ai, l'Antoni. Amo masses, que li deia jo. És el senyor, la veu. El senyor, la veu. La veu no es veu pel senyor, la veu d'unidor. I la Vanessa. Té, Vanessa. Ai, Lloll, vull dir. Li faig jo, sí, li faig jo. Va, fes-li escolta, sí. El que no entenc és com us heu assabentat que treballava, havíem treballat junts. Jo no explico mai res. No, veu que no. No, res, no explica res. Els cito una miqueta, cito alguna frase, això sí, però... Sí, no havia parlat, no. Mai. Jo mai. Si sabessis tot el que dius tu. Sempre diu, com deia l'Antoni Bassas... Home, m'atribueix frases. Sempre. A mi. Però moltes, eh? Home, perquè és un referent, però a mi m'ha ensenyat moltes clar. Coses, el Toni. Com deia m'ha ensenyat moltes coses, però bé, i tenim dues filles, no? Sí. Ens hem tancat un dia amb un... Dues filles bé, televisives. És veritat que ens vam tancar per fer-les. Sí, senyor. Sí, això és veritat. El Joaquim Maria Puyol va dir, tanqueu-vos en aquest despatx... I no sortiu fins... Fins que no tinguem dues criatures. Dues criatures, sí. Caram, nano. Sí, sí. I van néixer la Sandra la Sandra i la Vanessa. I la Vanessa, sí, sí. Sí, sí, sí. Tenim dues filles televisives. Ah, perfecte. No veu estar 18 mesos per fer-les. No, pim-pam-pum, allò ràpid, ràpid. No hi havia tant de temps. No. Vols anar? La pregunta. Deixa'm. Com deia l'Antoni Bassas, si fent aigües majors no et vols esquitxar, el culet uns quants centímetres hauràs d'aixecar. Opció A. Però què és això? Sí, realment, què és això? Bé, però és que no has fet la pregunta. Ah, que no, sí, la pregunta. Però quina frase d'aquesta seva? Ah, val, perquè perfecte. Perquè jo li citava, sí, sí, quina frase de seva. La B, com deia l'Antoni Bassas, si a la vida vols tenir bona aventura, cobra en negre i no facis factura. És els d'Hisenda. C, com deia l'Antoni Bassas, una Catalunya separada, això en Franco no passava. D, com deia l'Antoni Bassas, em feriu l'autoestima. Jo no parlo fent cap rima. Bueno, la resposta més semblant segurament seria la D, jo no parlo fent cap rima, però jo afegiria la resposta E, que seria quin programa TV3 ens farà perdre l'estrès, la migranya i l'ull de poll?
la Lloll. Ah. Ha arribat, ha parlat en vers, ha parlat en vers. Escolta'm, és que ara em fa il·lusió tenir-vos aquí, eh? Vull dir, sí, em fa molt temps de tenir-vos junts, no sé, perquè participàveu tots dos allò... Bueno, un dels hits de la vostra època va ser aquest, i el vull recordar. Què vols dir, Antoni? No, que sí, que sí. Sí, recordem alguns. Mira, mireu aquest. Imaginem-nos que volem saber quan són 32 per 16 dividit per 512. Doncs... Però volem saber-ho ara mateix. És que no tinc ni llapis ni paper. Exacte. Era aquesta la resposta? No, la resposta és que a partir d'ara ja no li caldrà ni llapis ni paper, perquè acaba d'aparèixer una màquina sensacional. No li caldrà escriure. Els presentem... La màquina d'escriure? No, la calculadora. De butxar. Ai. I això com ho fèieu? És a dir, tu gravaves i tu t'hi afegies o estaves allà? No, no, això era un guió que treballàvem perquè... com... podràs veure el ritme del gag, que és molt alt. Era endimoniat, eh? Endimoniat. I aleshores jo li passava els guions, ella se'ls aprenia amb una facilitat i una comicitat, bueno, com ja s'ha vist, extraordinàries, vaja, com és la Lloll. Sí. I aleshores veníem, jo crec que veníem en aquest plató, fins i tot. Sí. I jo feia la veu en off, això, feia el senyor la veu, i ella interpretava aquest personatge... moltes vegades enmig, i això era el que més animava, enmig dels riures de l'equip. Hi havia moments que no podíem s'havia hagut de parar el plató. Jo recordo quan un dia, per exemple, que vam fer al Japó, que havíem fet els programes de la Vanessa al Japó, i parlàvem dels kamikazes que avancen el crit aquell del banzai. I ella deia, em deia la senyora la veu, com avancen els kamikazes? Avançai o no avançai, coi! Allà, ens va agafar un atac de riure al plató. Tothom, no podíem continuar gravant perquè, va, avançai o què? Allò, perquè... La maquilladora va haver de sortir tot perquè no podíem parar de riure. I ara aquí, perquè aquest l'heu tallat molt de pressa, però era boníssim. Hi havia trossos d'aquest meravellós que quan tu em deies, va, que avui calcularem, farem un problema. Diu, el Miquel ha comprat 5 quilos de patates. I qui és el Miquel? Diu, és un problema. Oh, pobres pares! Diu, no, que... I ja no sortíem d'aquí. O sigui, ja ens quedàvem aquí. Diu, i té no sé quants amics, quan li hauran de donar el cigarro? Deixa parlar l'Antoni, pobre. Que tu estàs cada setmana. No, sí, estàs. Digues. No, segur que es divertirem més. Explica't tu coses de la vida. No, bueno, hi havia... Un dia vam fer, perquè això era els invents del segle XX, perquè el programa es deia El Joc del Segle. I llavors un dia vam fer El Mocador de Paper. Oh, sí, i aleshores estava encostipada i el mocador de paper. I al final de tot, quan es treu un mocador de roba d'aquí, de l'escot, i es moca amb un mocador de roba. Llavors el senyor la veu es posa a plorar d'impotència de veure que no és capaç... Què li passa? Ah, sí, el bujador de paper. Estava molt encostipada. Lloll, acomiada't com vulguis de l'Antoni Bassas. Bé, un de Lloll fent-li una reverència, perquè ha estat un mestre per mi. Bo, sisplau. El senyor i l'altre, el senyor la veu. Un fort aplaudiment per la Lloll. El convidat següent feia d'oracle a la ràdio. Això sí, no li demanis que el número de la loteria, perquè no l'encertaria mai, ja t'ho dic ara, ni el reintegrament. Ara el tenim a l'espai de debat Més 324. Un fort aplaudiment pel Xavier Grasset. Com estàs, Dividor? No t'havia vist, però si fas una cara, estàs moreno i tot. Jo estic moreno tot l'any, no és que ho estigui, és que ho soc. Sí, no, però si... Hi ha molta gent que ho diu. Fas bona cara. Ell se'l veu treballant, m'entens? Sí, jo... M'està dient blanquet, eh? No, vull dir que... No, estàs bé, fa bona cara, però vull dir... Ell sempre té un color currat. Sí, estàs primet, estàs bé... De venir a jugar al golf, saps? Sí. Ah, jugues al golf? Som pagesos. Escolta'm, quina... A casa som pagesos. Tu no. Com que no? Tu què has d'agafar, tu? Avellanes, garrofes... Va, no t'ho inventis. Això és veritat. Faves. No, a casa seva tenen avellaners, això m'ho crec, però ell no ha anat mai... Jo l'he vist collir. Jo l'he vist collir. Tu has vist collir avellanes? Que en diem plegar. Escolta'm, Xavi. És una terra. Xavi. Digues.
Des de Vilaseca, ja ho sé. Tu eres el subdirector del Matí de Catalunya Ràdio quan feia el Matí de Catalunya Ràdio. Aquesta és la... Va tenir aquesta pensada. Sí. Bueno, ell era el delegat de Catalunya Ràdio Madrid i a un determinat li vaig dir, li vaig fer la proposta irresistible. Dic, escolta, jo crec que seria hora que tornessis a Catalunya perquè jo crec que a Madrid ja has tocat sostre, ja tu ara has de començar aquí i tal. Vaig aconseguir que un còctel portés el meu nom a Madrid. Després d'això ja què més vols? Què m'estàs dient? Te quiere tomar un grasset? Vinga. Això, a dia d'avui, si vas a Madrid, ja et donaré l'adreça, Bar del Diego. Tu vas a... No, jo sé quin és el Bar del Diego. A la calle La Reina. Sí. Allà. Tu vas allà i dius un grasset i... I te'n pots veure. Això vol dir que tu estaves allà cada nit, saps? No, el petit diu, senyor Grasset, ¿viene usted tanto que vamos a ponerle su nombre a un cóctel? Diu, hombre, me hace muy feliz porque he plantado árboles porque soy payés de Vilaseca, pero de hijos todavía no tengo ninguno. Y llavors dic, pues tener un cóctel antes que un... Un hijo me hace mucha ilusión. Claro que sí. Escolta, i l'Antoni em va rescatar de Madrid. Tu com vas començar en el món de la ràdio, eh? Parlem. Bueno, vaig començar a Ràdio Salou, Salou, que és el jingle de Ràdio Salou, que era una emissora de la SER Comarques Meridionals, Ràdio Reu, Ràdio Salou, però de seguida Catalunya Ràdio va acollir en el seu sí, sí. I allí ja, pam. Després vas fer de fi. De seguida vaig anar cap a Madrid, de delegat, Antoni Bassas em va recuperar. Gràcies a aquesta estreta col·laboració vam fer el Fòrum de les Cultures. Sabíeu això? No, no, això aquella cosa tan exitosa que va ser el Fòrum de les Cultures de Barcelona? Sí, el Fòrum de les Cultures. Ho va muntar entre l'Antoni Bassas i jo. Sí. Però escolta'm... No, no, sí, no, no, no. Això és així. Això és així. Però és que perquè, tu tanques molt, et tanques en molts quartos. La Vanessa... Aleshores, alcalde... És una manera de dir-ho. Sí. Un bon dia, l'aleshores alcalde de Barcelona, Pasqual Maragall, diu que Barcelona acollirà molt aviat o presentarà una candidatura a un gran esdeveniment internacional. Sí. Llavors feia referència a l'Expo, com a Sevilla. Llavors, una expo. Vols dir que feien una expo? A un gran esdeveniment internacional. Llavors, els periodistes comencen a investigar, truquen, i l'endemà al matí, el més d'un i més de dos diaris va publicar que el que s'havia referit l'alcalde era que Barcelona acolliria una expo, com ho havia fet l'any 88 i l'any 29. Bé. Aleshores... Que llavors la de Sevilla havia sigut el 92. Que la de Sevilla havia sigut el 92 i això es volia pel 98. I llavors... Va fallar un convidat. Què fem? I en Grasset diu, per què no truquem... A París. A París, que és on hi ha el Buró Internacional de les Exposicions, i preguntem si Barcelona pot tenir alguna oportunitat de tenir una expo l'any 98. Per què? El director de l'Oficina Mundial de les Expos era espanyol, es deia Los Certales. Ja veus quina memòria que té. Bueno, és que va ser bastant inoblidable. No hauria acertado nunca. Bueno, total, dius, senyor Los Certales, tal, no sé què, perquè l'aspiració de Barcelona diu una expo... Diu, no, no, és impossible. Diu, el 98 ja estan concedits i, a més, li toca a Saragossa. I s'han d'esperar cada 15 anys. S'han d'esperar no sé quant temps, o sigui, que no sé d'on t'ho han tret. Sí, he vist que la premsa espanyola en parla, però això de cap manera. Aleshores, bueno, va haver-hi... No pot fer una expo, farem un fòrum. Llavors algú va dir, bueno, home, però ningú va dir una expo. I en certa forma era veritat, ningú havia dit una expo, almenys no públicament. I aleshores, al cap d'un temps, va dir, però farem una... Fòrum de les Cultures. I es dirà Fòrum de les Cultures. Ja està. Va ser així, vam fer el Fòrum de les Cultures. O sigui, com veus, és una... Us heu atribuït. És una versió una miqueta extrema. És un titular forçat. Jo crec que és un titular una miqueta esbiaixat, sí. Home, sí. Doncs mira, ara que us tinc a tots dos aquí, ara vull fer com un joc, per veure si realment sou uns experts en Catalunya Ràdio. Començarem amb la primera prova, que jo us posaré unes músiques, unes músiques de programes, i vosaltres m'heu de dir de quin programa és. Què? Aquí. Sí. Va, que ho encertareu segur. Endavant amb la primera música. Es pot... Has de fer prou! Falta la galleta! Ja el tens? Pasta Gansa, no? Del Miki Moto. Pasta Gansa. Pasta Gansa presentat pel Miki Moto. Molt bé. Correcte. Perfecte. Segona sintonia? Segona sintonia. Va, som-hi. També la saps? Sí, home. Tothom la sap. Això què vols dir, que és de Parvulus? No, és de mi. Si jo ho preguntes aquí, mira-me quantes mans veig aixecades, tothom sap... Tothom sap que és la nit... Dels ignorants. La nit dels ignorants, molt bé, sí, sí, sí. 2.0, Xavier Solà, ara mateix. Tercera sintonia? Tercera sintonia. Vinga. Dame sopa. No? Aquesta em sembla que li deien...
Tu saps el nom de la cançó i del cantant? No, jo sé que el nom popular. Posa Dame Sopa. Perquè el cantant es deia algo així com Dane o Dane... No. Dame Sopa. Dame Sopa, Dame... sí. Nane Sora, Nane Sora. Nane Sora, Nane Sora. Ah, sí, sí, sí. El Cafè de la República del Joan Barril. Exacte, molt bé, escolta'm, doncs un aplaudiment perquè la primera l'han passada. Molt bé. Anem a la segona, va, que pot ser una mica més difícil del que sembla, eh? Jo us posaré tres logotips i m'heu de dir quin és el logotip de Catalunya Ràdio. Mireu i dieu-me quin d'aquests tres logotips és el de Catalunya Ràdio. El del mig. Sí, exacte, el del mig. El del mig? El llampec així. El del mig, sí. Segur, eh? Segur. Sí. Doncs segur, segur. És el del mig. Un aplaudiment, home, molt bé. La tercera prova, la més difícil, que és la que decidirà qui sap més de Catalunya Ràdio de Catalunya. Vull dir, valga la redundància, eh? Abans heu de dir les freqüències de Catalunya Ràdio a Catalunya. Home, jo sé la de Barcelona. Jo sé la de Barcelona i la de Tarragona, diria. A veure, Barcelona. 102.8. Correcte. Tarragona, 100.2. 100.2, perfecte. Girona? És com... Una barreja. Sí. 102.2. Perfecte, 102.2. I Lleida? Jo, que també faig molt autopista, diria que s'acaba com el meu cognom. Sí. 100.7. 100.7, molt bé! Molt bé! Oi, nois, escolta'm. Caram, això és molt emocionant, eh? L'allò i el grasset. Sí, sí, sí. Àngel, i espera't, escolta'm. Però és que jo crec que quan comences a estirar un fil sempre apareixes tu. Dius, comences a estirar un fil, això del periodisme a Catalunya, i pum, l'Antoni Bassas. Això és allò que en diuen el trist privilegi de l'edat. O sigui, esclar, sí, quan ja fa temps que et dediques a una cosa, a la llarga coneixes molta gent. Sí. Clar, sí. Sí, sí, això. Escolta'm, tu vas entrevistar molta gent quan diriges el Matí de Catalunya Ràdio, el Dalai Lama. Ah, que això, sempre dius, t'enfrontes davant, saps? Poses davant del Dalai Lama i dius, jo què li pregunto? No, diguéssim que sortosament t'ho prepares. Sí. Sí, sí, sí. El Mikhail Gorbachev. Ah. El Woody Allen. Woody Allen, sí. Quin record tens del... El Woody Allen em va passar que realment el vaig entrevistar gairebé en qualitat de fan. O sigui, vaig fer-li l'entrevista més professional possible, però, malgrat tot, no podia deixar de dir-li fins a quin punt m'ho havia passat bé veient les seves pel·lícules i com havia rigut i com l'admirava, per dir-ho així, no? Vaig intentar no ser empalagós, això sí. L'home ho va acceptar molt, molt amablement. Crec que li vaig dir alguna cosa així com... Probablement vostè és, per gent com jo, el mateix que Groucho Marx era per vostè. Home, no em digui això, tal, no sé què. Va. I aleshores... ell estava molt encostipat, s'havia encostipat en el viatge, i un cambrer de l'hotel on li estava fent l'entrevista li va servir una infusió amb una mica de mel. Li va dir, això li anirà bé per la gola, perquè li feia mal al coll i no sé què. I bueno, se la va prendre i se'n va anar. I aleshores, quan se'n va anar al Woody Allen, li vaig dir al cambrer, dic, escolti, em puc quedar a la tassa? I em va dir, bueno, sí, en principi sí, quedis la tassa. Bueno, me la vaig emportar a casa, òbviament la vaig netejar. Allò... aviam si s'enganxava alguna cosa, no? I sí, allà la tinc, la tassa en què Woody Allen es va prendre una infusió. Que dius, calia? No. Però em va fer il·lusió. És de les poques vegades que he fet aquesta mena de memorabilia una miqueta passada de rosca. Sí. Parlant de cambrers, el Manolo. Home, aquest és un cambrer extraordinari. Tu te'n recordes, el Manolo? Home, impossible oblidar-lo. Impossible, eh? Impossible, perquè ens ho havíem passat tan bé, ens picàvem tant, era tremendo. Què en saps d'ell? Sé que continua a Madrid, en el bar, que aquests anys que el Barça ho ha guanyat tot ho ha passat molt malament. Obre. Alguna vegada ens ha enviat... Ara té Twitter. Sí, i llavors, ah? Sí, llavors de tant en tant ens hem enviat algun missatge. Sí. Però pensa que així que pot. Bueno, l'altre dia que el Madrid va guanyar aquí el Camp Nou, no perdona, eh? Sí, doncs mira, el tòpic dels cambrers, aquí en tenim un, que és el senyor Buigas, que sempre corre per aquí. Sí. I mira, no, mira, em trairé a mi mateix, però demanaré un fort aplaudiment pel senyor Buigas.
Fas bé de cridar-me perquè els bocamolls de Barra de Bar ens coneixem tots entre nosaltres. Ah, sí? Què diu ara? Sí. Sí, els de tot Espanya? No, a nivell mundial, és una cosa ja intercontinental, saps? Estem connectats, ens ajudem, fem reunions... Seria com una mica... Saps el Club Bilderberg? El coneixes? Sí. Seria el Club Bilderberg, bàsicament, saps? Ja... Exacte. Seria una mica com les elèctriques i els ministeris, que tot va una mica interconnectat, saps? Seria el mateix. Porta giratòria. Exacte. Tenim una infraestructura per connectar-nos entre nosaltres. Seria, bàsicament, un grup de WhatsApp. Ui, un grup de WhatsApp, mare meva. Si el grup de WhatsApp ja és pesat, o sigui, un grup de WhatsApp de... Què? Això vol dir que coneix el Manol. Sí, sí, clar, que ens coneixem tots. Bueno, connectem amb el WhatsApp i sabem... Bueno, ens ajudem i col·laborem, saps? I vostè està en aquell grup del WhatsApp i tot, eh? Exacte, expliquem coses, acudits d'aquests que més entrem nosaltres. Per exemple, hi ha un de bar... No ho entendreu, eh? Però nosaltres ho entenem perfectament. Saps quina és l'etapa millor d'un barman? La de formatge. Perquè no caduca mai. Primer dius que és formatge tendre, i la gent se'l menja, saps? Quan passa el temps ja dius que és aquell sec, saps? Quan passen els anys ja dius que és florit. I quan les rates se'l comencen a menjar, dius que té forats perquè és emmental, saps? És collonut! Molt bé, escolta. I vostè sap on para el Manolo? Sí, aquí el tinc, aquí està el telèfon, eh? Sí, l'he connectat amb ell. Parla, Manolo. Manolo? Hola? Què tal? ¿Estás aquí? ¿Me está escuchando? Sí, estamos escuchando. Manolo. ¿Qué tal, Anthony? Buenas noches. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? ¿Cómo estamos? Hola. Buenas noches desde Madrid, de Madrid al cielo, como dice el dicho, de Madrid a todo el mundo. Buenas noches en nombre de los que presidimos el gremio de los camareros, que somos los camareros madrileños, que son los más simpáticos, no ni que decir tiene que los catalanes, ¿eh? Veo, pero es cierto que se me recuerda en Cataluña como el 1-2 del Madrid en el Junca. Yeah. O como el apoyaré el estatut de Zapatero. És un pacte que tenim. Ell troba les meves gràcies i les seves, saps? Perfecte. Fem concursos d'acudits, quan quedem, d'escuradents, fem desfilades de diferents models d'escuradents, d'olis refregits, fem un concurs literari, també. Ah, concursos literaris. Sí. Jo al bar tinc un llibre que, escolta... De llevar la bandeja, també. Exacte. Jo al bar tinc un llibre que, escolta, si el publiqués, seria un best-seller, però total, eh? Que sí. Tothom me'l demana. Quin? El llibre de reclamacions del bar. La gent me'l demana crits. No poden esperar, tu. Com és una histèria, el volen tenir entre les mans. Escolta, Manolo, ja que és aquí, li vol dir alguna cosa a l'Antoni Bassas? Home, por supuesto, que como diría Núñez, por cierto, a pesar de ser culé, es buena persona. Muy bien. Antoni, quería decir, ¿quién crees que es mejor, Messi o Cristiano? Bueno, yo creo que... Mira, como he dicho abans tú, en la misma pregunta tienes la respuesta, company. Moltes gràcies, Manolo! Un abrazo, Andre! Moltes gràcies, senyor Buigas! Senyor Buigas! Adéu! Senyor Buigas! És un clàssic a la ràdio, a banda que la gent parla en les tertúlies moltes vegades sense saber-ne. És que jo estic molt obsessionat amb aquest tema. Ja ho veig, ja ho veig. No, perquè moltes vegades escolto i dic, però si no ho saben... Per què parla? Sí, no, són els serials radiofònics. I per això, avui et vull proposar una cosa, i és que acceptis un repte, que és, al final del programa, és fer un serial com els d'abans, saps? No un serial qualsevol, vull dir, una superproducció, rotllo, la versió radiofònica del Senyor dels Anells. Caram! Què, t'hi atreveixes o no? Va, fet, segur. Segur? Sí, home, sí. Penses en algun paper en concret? No ho sé. Mira, tu pensa que nosaltres... A veure, nosaltres estarem aquí, vull dir, no ens estem de res, eh? Que tenim... Jo tinc uns cocos, que poder fer el cavall, m'entens? Tu saps fer el cavall? Tic-tic-tic-tic. No, tic-tic-tic-tic. Fes-ho, a veure, prova-ho. Sí, home, sí. Què? Home, escolta'm, estàs parlant amb un professional. Sí, jo no ho sé fer, això. Molt bé, escolta'm, mira. Però sobretot tenim una persona que ens ensenyarà a fer tots els efectes sonors que facin falta. Ell és un dels artistes Foley, que ens explicarà què és, més importants del panorama espanyol. Un fort aplaudiment pel Quico Vidal. A veure, Quico, escolta'm. És una parada entre gent aquí, escolta'm. Però tu no marxes, eh? Tu aquí? No, jo aquí. Escolta'm, perfecte. Quico, ja que et tinc aquí, farem això, eh? Farem això del radiofònic. Sí. I clar, jo sempre pregunto, o sigui, has hagut de sonoritzar, de fer tots els sons de moltes pel·lícules. Quantes pel·lícules has sonoritzat? Així, amb 234, més o menys.
Així, per sobre. Sí, per sobre. 234. Firmades allò en l'IMDB. I què és això del Foley? D'on ve això de Foley? Bueno, Foley neix en el 1929. Apareix la pel·lícula El cantor de jazz, la primera pel·lícula sonora. Sí. I a partir d'aquí el cine comença a ser sonor. Fins llavors teníem la pantalla i un senyor que tocava el piano i aquí s'acabava la cosa. A la que el cine comença a ser sonor, neix la necessitat de fer els sorolls de les pel·lícules. Principalment perquè els inicis del cine sonor, la presa de so era molt difícil pel tipus de maquinària que hi tenien i llavors molta cosa era doblada. Clar. Llavors es feia la pel·lícula, es filmava, vale? I llavors un cop s'havia filmat la pel·lícula, llavors es doblaven les veus, vale? I llavors es feien tots els sorolls. Clar, que jo sempre penso en els passos dels actors, perquè clar, o sigui, cada actor pesa una cosa, porta unes sabates determinades, tu deus tenir moltes sabates a casa teva. Moltes sabates, és clar, sí, de tindre unes 200 sabates, 200 parells de sabates aproximadament. I aleshores, de cop i volta, dius, ara escolliré aquestes per fer els passos d'aquest actor. Sí, sempre hi ha una sabata que dius, aquesta és la que s'assembla més a la que porta l'actor, sí. I després s'ajusta més al so que tu vols aconseguir. Vale? Perquè una cosa és la sabata que pugui portar, que la millor és de plàstic, de goma i no sona, o li han posat una alfombreta a sota, enganxada a la sabata perquè no faci soroll, vale? Per poder agafar bé la veu. Sí. Vale? Però llavors, sobre aquest personatge que actua, nosaltres actuem, però només fent els sorolls, els passes, les passes. Parlant de passes, tu has fet aquesta última pel·lícula de la Coixet, de Nadie quiere la noche? Nadie quiere la noche, sí. I, clar, havies de fer unes passes sobre la neu. Sobre una neu que no era neu. Què vols dir? Perquè la pel·lícula, aparentment, passa tota l'acció de la pel·lícula en el Polo Nord, val? Però en el Polo Nord es van rodar unes imatges, uns planos, i després es va gravar dintre d'un plató. El rest, o sigui, tota la pel·lícula, bàsicament, el 90% de la pel·lícula està gravada dintre d'un plató. O sigui que no era ni neu. I com ho fas, doncs? Bueno, llavors el que jo tinc que fer és simular la neu. Llavors, i com la simules? D'entrada, escoltant com sona de veritat, i a partir d'aquí atenent-me a les indicacions que em dona, en aquest cas, la Isabel Coixet, que em diu, vull aquest tipus de neu. O sigui, és una neu pols, constantment en el Polo Nord està nevant, per tant, no arriba a ser més que neu pols. Llavors, a partir d'aquí, no em servia la neu que jo havia escoltat aquí al Pirineu, que ja s'ha quedat més dura, més, saps? Que ja ha passat uns dies. Que... Llavors, a partir d'aquí vam tindre que fer una sèrie de proves, invents. Tot va començar perquè veníem d'una pel·lícula anterior, que teníem uns materials que havíem fet servir pel desert, i a partir de la sorra del desert que vam fer servir, vam anar treballant diferents textures de sorra. I al mateix temps teles interposades entre els diferents tipus de sorra. Per exemple, la sorra de Canet de Mar, vale, del Maresme, és granuda, és forta, és dura. Sí. Eh? Si te'n vas a Castelldefels, és fina, és com pols. Llavors, si el que vam fer va ser la sorra del Maresme a sota, la base, perquè ens fes aquell cruixit necessari en tot moment, però llavors la vam tamissar amb una roba a sobre i llavors vam posar la sorra de Castelldefels. Vale? Caram. I llavors, caminant... Per... O sigui, la neu de la pel·lícula... No sabies tu això, la sorra de Castelldefels, home, per favor. Ara ja ho puc dir, ara això ja ho puc explicar. Ara podràs anar a la tertúlia i parlar de la sorra de Castelldefels. La Isabel Coixet, allò no era neu, allò era sorra de Castelldefels. Escolta, podem fer alguna demostració d'algun so d'aquests de... No, li dic al Ferran, perquè el Ferran sempre té coses... Vagi. Mira, Quico... Hola, Ferran, després ens ajudaràs, oi? Sí, el que faci falta, home. Si és caminar així, bé, si és córrer i fer exercici, potser que... No, que... Doncs no, escolta, doncs tranquil, passa igual que a mi. Escolta, jo el Winchester... Sí. Que és... jo soc molt fan dels rifles, de les pel·lícules de cowboys. Llavors, sí. Sempre és aquell soroll de... carreguen. Sí, Això com ho feu? Bueno, en principi va haver-hi una època que els westerns es feien com... A patades, vull dir, cada setmana s'estrenava un western, o sigui, va ser una època molt concreta en què hi havia una necessitat d'anar molt de pressa i fer-ho, vale? I a més que n'hi havia molts d'armes d'aquestes, no? Llavors el que se'ns va ocórrer en els foleys, en els efectistes, per fer-ho d'una manera ràpida, és agafar un full, un DIN A4... Vale? Un full. I és molt senzill, és agafar, fer un canotet, vale? Així com ho heu vist, vale? I a partir d'aquí és estar pendent de la pantalla, i llavors quan el cowboy, si no és que li ha fotut l'escopeta a l'índio, fa el moviment de carregar
exacte, a Winchester, l'efectista el que fa és això. Hola. Sí, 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 sí. Sortit a la primera. I a mi em fa molta gràcia el del braç trencat. Eh? El de trencar un braç. Bueno, trencar un braç ja la fórmula clàssica que se'n diu, perquè és, això és vell. I abans els espaguetis seria com el que seria un moment que et poden trencar un braç. Sí, bé. Això, si us fa una mica desgarrifant-se, no mireu. Però el tema seria això. Vale? Aquell moment que trenquen el... Sí, dona-li, agafa-li això, home, sí. Ajuda l'home. I una cosa més agradable, el soroll del mar... Inspirat amb el pal de pluja, que fan servir molt els músics, sí. Se'ns va ocórrer la idea aquesta d'agafar el tambor aquest, posar-li unes llenties a dintre, bé, que són molt primetes i tenen un pes que quasi no és molt poc, és mínim, i llavors la meitat del tambor està ple de llenties i l'altra meitat està sense. Llavors vol dir que unes han d'anar a passar a l'altre cantó, no? Llavors, al moment de baixar-les, el soroll que fan és això. Escolta'm, doncs bé, ara que has vist que estem en bones mans, acceptes i farem... Home, per favor, serà un luxàs. Doncs ja està. Això al final del programa farem. Quico, moltíssimes gràcies. Espera't al final del programa perquè ens hauràs de donar alguns consells. Algo farem. Un fort aplaudiment pel Quico Vidal! Moltes gràcies. Escolta'm, al final parirem alguna cosa. No l'he vist mai, això de les llenties, eh? Tenia molta gràcia. Està bé. Escolta'm, hi ha un moment de la teva època de corresponsal als Estats Units, que és un clàssic que jo vull reviure aquí. Saps de què et parlo, no? Home, clar, per favor. És que jo el vull veure. Tu ho vols veure? Home, clar que el vull veure. Latinos Pro Obama, vols veure tu? Per favor. No, no, no. Bueno. Posem. Mireu. Tant és així que Bill Clinton el va considerar absolutament traïdor a la causa, això mateix, perquè havia estat Bill Clinton qui l'havia enlairat, eh? Deies, Toni? Bé, aquesta era la informació complementària de totes les coses que ens estan dient. Digue'm. Ah, perfecte, perfecte. No, estàvem comentant aquests resultats. Aquestes són algunes... No, que estàvem fent aquest comentari també sobre els hispans, o els llatins, en definitiva, de New Mexico. Volies afegir alguna cosa més, Toni? Mira, el que dèiem del sentit de l'humor. Jo sé que aquestes imatges ens perseguiran el Josep Cuní a mi tota la vida. Però és que fa molta gràcia. I és just que sigui així perquè fa molta gràcia. Clar. Però en descàrrec d'ell i meu haig de dir una cosa. Ell estava a Washington, jo estava a San Francisco, i això havia d'anar a Catalunya. La qual cosa volia dir que hi havia un festival de senyal de tràfic anant i venint, de punta a punta dels Estats Units i després travessant l'Atlàntic, que va provocar tot aquest delay. Quan vaig ser conscient que al cap de 8 anys l'Àngel Llàcer em preguntaria per aquest moment en un programa com aquest, vaig decidir que s'havia de rematar d'una manera no sonora, perquè si no el gag no pararia d'augmentar. Sí. Tenia allà a la vora, com que m'estava preguntant pel vot hispà i Obama i tal, i tenia allà a la vora un rètol que havia agafat d'aquest de propaganda que donaven pel carrer d'Obama, i en aquell moment em va semblar que era la millor manera d'acabar-ho, ensenyar-ho i matem-ho d'una vegada, però sí. A la ràdio es queda alguna pregunta més? Quan fa 20 anys? Gairebé 22. Amb el nostre estimat Xavier Bosch? Xavier Bosch, sí. Tu a l'APM vas donar feina, bueno, una de les primeres feines, a l'Òscar Dalmau. Correcte. Però ell sempre recorda que és el primer sou que algú li va pagar, li vaig pagar jo. Eh? Sí. Però tu saps que per dir-li a ell que sí, vas haver de dir que no a una altra persona? És probable. És probable. Que passi la persona, si us plau. No pot ser. L'Òscar Andreu. No pot ser. Sí. Sí.
Em sap greu, ara sortirà el famós, eh? La nit se m'està complicant, sí. No, vam venir a la facultat i ens van dir en Basses està buscant gent amb veu important, gent jove que comenci, i tal, i una d'aquestes persones que va anar a fer el càsting al teu despatx va ser jo. Fa 20 anys, però m'agradaves molt, o sigui, és que de debò hauries pogut... Home, que li vas dir que no. Sigui, va, ja. Li vas dir que no, eh? No, però li hauria pogut dir que sí. Sí. No. I va ser amb molt de carinyo, perquè a més aquell dia, per una qüestió d'horaris, jo vaig arribar al despatx i et van trucar del col·le del teu fill. I et van dir... La gent recorda unes coses tremendes. Bueno, clar, és veritat, clar, sí. Era la meva primera entrevista. I havies d'anar al col·legi del teu fill a recollir-lo i em vas dir, farem l'entrevista al cotxe. Jo, sí, no, fem-ho. Vam començar a parlar i tal, i em vas fer preguntes, què fas? Jo em vaig dir, aleshores, jo tenia un grup de punk rock i tal, què fas? I, doncs faig música, en una coral, no, en un grup de punk i tot això, bueno, quins grups t'agraden, jo vaig dir, bueno, la Polla Records, tot això. Va anar molt bé el càsting, però al final et vaig fer una mica un spoiler i et vaig dir, mira, de la facultat venim tres, que la Marta Alonso, l'Òscar Dalmau i jo, i la Marta confio molt, però l'Òscar és Canela Fina, l'Òscar Dalmau, vull dir, l'altre. I total, vam anar a recollir el nen, vam arribar, i el que sempre agrairé, perquè això no m'ha passat mai, és que aquella mateixa setmana, el cap de setmana, jo era a casa de la meva àvia i sona el telèfon i era en Xavier Bosch. Hòstia, Xavier Bosch, truca a Catalunya Ràdio, no? Em poso el telèfon i em diu el Xavi, diu, Òscar Andreu, amb aquella veu i tal, jo, sí, jo mateix. Diu, mira, que no t'hem agafat, eh? I jo estava tan nerviós que vaig dir, doncs moltes gràcies, no? Moltes gràcies per no agafar-me. Però sí que és la primera vegada que no m'agafen i em truquen per dir, escolta, ha passat això, m'ha agafat el bo, diguem, l'Òscar Bo, bueno. I tu ja arribaràs. Ja el trucarem, va ser ja, veritat. Ja el trucarem, sí. I va ser molt xulo. Doncs em permeteu que... Però això s'ho acaben d'inventar, no? No, és veritat, això és veritat. Tu vas anar amb mi al cotxe a buscar el nano. Sí, i et diria, bueno, perquè hi ha dades i tal, sí. Va ser, i et diria, tenia una joguina al teu nano, que era una d'aquelles que s'estiren i arronsen, i mentre tu estaves parlant, perquè va trucar el Puyal en un moment. O sigui, Que sí. Sí, ah, no, ja no. Recordo, sí, i Orson Welles també. No, va dir, farem la guerra dels mons. De debò. El teu fill tenia una joguina, i mentre tu estaves parlant, jo va haver-hi un moment que... Que va ser el dia, el Dalai Lama. I llavors també van al seient del darrere, dic, no, sentadat, segui aquí darrere. Estic condenada que no em creguin, però és de debò, després en parlem, tinc proves. Molt bé, podem donar entrada al que li veu dir que sí? Sí. Un fort aplaudiment. Tu manes. Per l'Òscar Dalmau! Això ja és el camarot de germans. Però què heu fet aquí, que hi ha espaguetis? Sí, hem fet de tot. Trobaràs llenties, espaguetis... Escolta, més veritat, el primer sou te'l va pagar aquest senyor? Sí, senyor, li he d'agrair, li estic eternament agraït. Perquè es confirma que te'l vaig pagar, eh? Sí, es confirma que me'l vas pagar i a temps. Allò, abans del dia 31... Veus? Sí, vaig cobrar. La qüestió era si era un bon sou. Era un bon sou, sí, qualsevol sou hagués estat un bon sou. Jo no puc parlar, eh? No. Però de quin any estem parlant? Això era el 97... O sigui, aviat farà 20 anys. Hòstia, 97. El 97. Vosaltres portàveu ja un parell d'anys fent-li alguna pregunta més. El Xavier Bosch marxava cap a fer un programa del Barça, a preparar-lo, i llavors es van quedar... Buscaven una persona que pogués... I tu vas fer parella amb el Fuentes, sí? Sí, senyor. Escolta'm, Antoni, jo crec que ja t'he entretingut molta estona. Qui més surt ja, ara, no? Ui, no se sap mai. Mira, una cosa... Per això dic. Jo crec que ara tens la Llolla aquí darrere, que alguna cosa et voldrà dir, però jo et vull agrair eternament que has vingut i ens veiem al final del programa per fer el serial radiofònic. Un fort aplaudiment per l'Antoni Bassa! I després donarem la benvinguda a l'home de les mil veus, Juan Carlos Ortega, i descobrirem qui s'amaga rere la barba d'Òscar Dalmau. A veure... Ja està calentet, això. Home, ha estat aquí molta estona, l'Antoni Bassas, està calentós, sí. Que bé. A veure, com us vau conèixer? Com ens vam conèixer? Follant. Sí. No comencem així, per favor. No.
No, a la universitat, sí, sí. De fet, el primer impacte visual no va ser gaire positiu, no? No, no per part meva. Vam arribar el primer dia a la facultat, comunicació audiovisual, era el primer any de comunicació audiovisual. Quin any? 92, 93, sí, penso. Sí, 93, sí. I obro la porta i el primer que veig a primera fila és un senyor vestit com de beisbol, però o sigui, com si debutés a les lligues grans de beisbol, i era l'Òscar amb una samarreta i els pantalons també. Sabeu que el beisbol és com si anessis a dormir, és com un pijama, sí. I el tio estava a primera fila vestit de jugador de beisbol. I vaig dir... M'agradava molt la roba esportiva, llavors era un altre look. Però anaves vestit així pel carrer, eh? Sí, home, és que a mi m'agradava molt el rap, el hip-hop. Sembla mentida, sí, però jo sí, anava sí. Amb gorra, amb beisbolera, amb bambes, amb texans. I quan fas el sambles. Canvi? Quan faig el canvi? No? La veu. Quan la veu, sí. Clar, sí. Hi ha hagut un canvi. I us porteu bé, clar, diu la llegenda que no us heu barallat mai. És mai? No. Mai. És cert, greu, és perquè és veritat. És jo crec que no et sàpiga greu, al contrari. No, jo crec que, i mira que hem viscut junts, hem compartit pis, vivències, jo crec que el secret està justament en no haver follat mai. Mm-hmm. O sigui, com no hi ha hagut... Això és mentida, home. Com no hi ha hagut sexe... No, que no ho hem fet mai, no és mentida, és veritat, eh? No, això ja ho sé. No ho hem fet mai. Escolta'm, Òscar, la teva primera feina a la tele. A la tele? Quina és? A la tele, home, vaig posar veu a Caçadors de bolets, aquesta veu, pot ser? Que si... Això és fals. És fals? Sí, això que estàs dient és fals. Nosaltres tenim imatges que demostren que això que estàs dient... No és cert. No fotis. Sí. Les vols imatges veure? Imatges de fa molts anys. Molts anys. Home, però ara riurem. I tant. Perquè ara em veureu sense aquestes grenyes, sense aquesta barba. Què vols dir? Que quan et veiem així no riem? Sense aquestes ullerotes. Però ara riureu més, encara ja veuràs. Prova-ho. Va, provem-ho. Aviam. Hola, bona nit, benvingut. Què? Heu rigut. Bueno, no sé, ha estat no. Més un esglai de pànic. Però és no? Que jo crec que no és el... Com de terror. De... És que jo crec que no és l'Òscar Dalmau, aquesta persona. És el seu fill. Podria ser, sí. Que no és l'Emilio Aragón, una mica. Té un punt. Per què és l'Emilio Aragón? Perquè posa Dalmau... O sigui, aquest ets tu, eh? Sóc el fill bastard d'Emilio Aragón, mai reconegut, però... No s'han equivocat i no m'han posat les imatges d'una altra persona, eh? No, és veritat. Vaig començar a fer tele a la tele de Nou Barris, el que després, posteriorment, va ser BTV, Barcelona Televisió. Sí. Abans era una tele que anava distribuïda per segons quins districtes. I els diumenges jo presentava l'informatiu de Nou Barris Televisió. Molt bé, doncs tu deus pensar que aquestes són les imatges més antigues que tenim teves. Sí. Doncs és mentida! No fotis! Tenim imatges més antigues. És possible? És possible. Però qui us les ha passat? Ma mare, perquè això no... Mira bé, aquest ets tu. Ai. Bon dia. Els preus van pujar al mes d'agost un 0,6%. Això és el càstig. L'augment de les tarifes telefòniques, dels preus dels carburants sí, no, i el d'alguns productes d'alimentació... A la càmera, saps? Pujada... A mi m'havien dit tota la vida, deies, ah, mira, la gent mira a càmera perquè ho tenen escrit, aquests dels informatius ho tenen tot escrit. Sí. I a mi em van donar allà un foli, dic, hòstia, dic, això no m'ho sé de memòria. Diu, doncs, has de memoritzar-ho. Dic, és que seré incapaç. Diu, mira, així va sortir la prova. Imagina't, tot i llegint, em van agafar. Imagina't tu el nivell de la gent que es va presentar. Perquè per acabar sent jo qui presentés això. Jo també vaig fer el càsting. No, home, no, Peyu. Però és que home. Això no m'ho havies dit. Però què vol dir això? No m'ho havies dit, això. Bona nit, benvinguts al Gran Dictat. A veure qui té pebrots de lletrejar en rebaixinament. O talar telera. O bichissuar. Però què és això? Tranquil, hola, què tal? Hola. Estigues tranquil, que sóc el Peyu, encara que no m'heu reconegut, però m'he tematitzat de l'Òscar, del Dalmau. Fas una mica de por, també. És el que surt a la tele, no sàpiga greu. Això. Doncs res, no, m'he ficat sí, aquest... Així? No, com m'he de posar? Sí, com ho fas, sí, ja feies bé, sí. Ara m'he tret tota l'estona. Perfecte. Molt bé. Escolta, Peyu. Ja està. No, mira, m'he posat això, m'he posat sí. Aquesta roba. No, que la mona s'ha vist de seda, mona se queda, ja es veu. No, però jo tinc una teoria. Sembles una senyora, eh? Encara que... Sembla una senyora? Encara que tinguis barba. És ta mare, no? Sembles una senyora. Una mica com el Paul McCartney. Sí, molt bé. Doncs no. Això, que jo tinc la teoria que el look del Dalmau és com una estratègia de camuflatge. Ah. Perquè darrere d'aquesta barba, d'aquestes ulleres i aquests cabells, sí. Hi pots amagar qualsevol persona, saps? Mira'm a mi.
Sí. Jo sóc la prova fefaent d'això. O sigui, sí. Tu podries ser el tio més malvat del món, sí. Anar pel món matant gent i fent coses d'aquestes, i llavors arribes a casa, treus això i fer vida quotidiana normal de la vida que fan els malvats, que no sé què és, d'anar a comprar tabaco i això, com tothom, no sé, el normal, no? Ja veuràs, tinc més proves que ho demostren. Sí. Ja veuràs. A veure. Primera fotografia. Pau Gasol. Oita, aquí és Pau Gasol normal. Sí. Què passa si Pau Gasol li posem el look del Mau? Mira. Es converteix en Òscar Dalmau. No reconeixes Pau Gasol aquí darrere? És Òscar Dalmau. Total. Ara tinc un coll un pèl massa, massa gros. Però... Potser sí que és veritat que les espatlles són un pèl desmesurades pel que és el teu cap. Però bé. Tinc més coses. Per exemple, molt bé. Emilio Aragón. Ah, guaita, el meu pare. Emilio Aragón. El meu pare. Què passa si li posem el look de Dalmau? Doncs que sí. Automàticament, pam, es converteix en Emilio Dalmau. És total. Cuidado con Paloma. Cuidado con Paloma, que m'ha dit que és de goma. Jo no veia mai l'Emilio Aragón perquè miràvem a les de tele, com feien el... Ah, sí, el Médico de Família. Feien Médico de Família els dimarts a la nit. Que ja ha acabat, exacte. Ah, exacte. Ha acabat, Médico de Família! I feia tot allò, sí. Doncs jo no mirava Médico de Família, miràvem a les de tele. Tinc més proves, voleu més o no? Sí, i tant, home, una més me n'has de posar. Una més, tinc dos més. Bum, in your face. Dues. Dues més. Brad Pitt. Ojo, eh? Home. Brad Pitt, qui creus que sortirà guanyant? No cal que el tonegis gaire, vull dir, ja som ja pràcticament bastant iguals. Ja sou bastant iguals. A veure què passa quan li posem el look de Dalmau. Brad Pitt es converteix en Òscar Dalmau. Total. Aviam, sou com dues gotes. Uau. Una d'aigua i l'altra de xampany francès, no diré quina és quina, però dues gotes igual. I en tinc un últim. Atenció. Kim Jong-un, el gran dictador, aquest senyor... Home. Aquest senyor que fa aquesta cara de bona persona, aquest, és allò que si un dia no tens cangur li deixaries els nens. Sí, allò, Té cara de bon humor, no? De bon humor, de bon humor. D'estar sempre bon humor. Què passa si li posem el look del Mao a Kim Jong-un? Al tanto. Bueno, bé, aquest no m'ha quedat com m'esperava, he de reconèixer que no m'ha quedat massa... Has de fer més classes de Photoshop, eh? Veig però amb una mica d'imaginació podria ser el presentador del Gran Dictador, per exemple. Ah, això sí. Lletregeu pena de mort. Moltes gràcies, Peyu! Què? Facis fora, encara, que ara estava bé aquí, escolta, un moment. Oh, què vols dir? No, tinc més coses. Bueno, a veure. Tinc més coses. A veure. Ara fa una estona parlàveu de l'APM, amb el Toni Bassas. Sí. Doncs a l'APM, gràcies a ells, hem descobert les persones que han revolucionat la ràdio al segle XXI. Què em dius ara? Sí, home, sí, mireu. I diu que surten les iaies calentes de Badalona. Què? Hosti! Cuidado, eh? Però jo avui vaig calenta, eh? Posaria un home a la fava, així fent estritis i amb el mondongo per munt i avall. Què portes tanca, Rosa, tu? Ella no les ha vist? Home, jo no els he vist, jo no sé si porta tirachines o una fulla de pampo. Un règim del cucurutxo. Comer després... poco i... Les iaies de Ràdio Badalona, escolta. I com que volia saber com s'ho han fet per revolucionar el món radiofònic, sí. Les he anat a veure. Què dius? Anat a Badalona. Què dius? I tant, oi això. Mira, Badalona. Mònica Terribas, Juli Otero, Àngels Barceló, Jordi Basté... La ràdio a Catalunya és sobretot femenina. Però ara arriba l'hora de donar pas a les noves generacions. Gent amb entusiasme, amb ganes de fer coses. Gent amb una visió més moderna de la ràdio. Estic parlant de les iaies de Ràdio Badalona. Ara estem a casa. Molt bé. Heu vingut molt engalanades avui, clar, no? Sí, mira, elles, totes de dol. Però aquí esteu com de dol, què passa? Pat de dol. Som vídues. Sou vídues, però la Rosa té nòvio, no ets vídua, ets vídua. Bueno, però el meu currículum, viuda. Hi ha tema que no dominin, des de la política exterior d'Obama, passant per la macroeconomia europea, fins a coses més casolanes com remeis per curar el mal de coll. Qualsevol cosa. Sembla que han acabat ja. Anem a parlar amb elles. Què tal? Hola. Molt bé! Molt bé! A veure, Rosa, Rosalia, Maria Carme i Maria Antònia. Sí. I el Carles. I el Carles. El nostre... Sí. És el nostre... Descobridor. Descobridor. Per què el veu començar a fer aquest programa? Una mica perquè els fills no es poguessin encolomar els nens? No, a mi m'ho va dir el Miquel López, que havíem de fer aquest programa, i em va dir, diu, busca quatre amigues. Sí, dissimuladament ja s'ha penjat la medalla, la Carme. Si em voleu fer alguna pregunta a mi, pregunteu també, jo us vaig preguntant. Doncs ara te la faig. Digues.
Què vol dir Peyu? A casa meva tenim un restaurant que es diu Cal Peyu. Sí. I llavors, per això em dic Peyu. El nom d'aquest restaurant. Espera, que s'apunten al restaurant. Lo del nom ja tant els hi fot. El noi de Can Peyu. Ah, exactament. Molt bé. Parlem una mica del programa. Com us el prepareu? Que quan arribeu aquí heu fet deures, heu preparat temes... Jo sempre porto males notícies. Ah, males notícies. Sempre. Que expliqui la Rosalía el seu mètode. Aviam. Tots són temes així internacionals. Desgràcies. No, ella porta tragèdies. Successos, seria successos. El caso. Una senyora que li van treure la matriu que no ho sabia. Ai, la matriu! La resta com us ho prepareu? També. No us ho prepareu. Sempre escoltem entre tele, el diari, notícies que nosaltres veiem. Passa que sempre intentem treure-li una mica la gràcia de la cosa. No sé, allò que us pica la curiositat de dir, m'agradaria provar, per exemple, fer Ràdio Fórmula. No. Ràdio Fórmula no saben què és. Explica'ns-ho. La Ràdio Fórmula són aquests... Bueno, aquestes emissores que diuen, oita, ara 50 minuts de música i 5 minuts de publicitat, que quan ho poses tu després sempre són anuncis, però bueno, és música, i llavors presentar cançons. Clar. Ara, si voleu, podem provar-ho, si us fa gràcia. No. Sí, jo us he preparat. Sí, proveu. Tu entre tant i fots algun succés d'aquests, i aquella s'ha operat de la matriu, és igual. Rosalía, tant te poses el casso. Jo la conocí en un... Buà! Gran tema de Romani García cantant el taxi. Foto d'Ing Pitbull. I el sensato. Sí, foto. Foto de què? Fots. Va, Carme, ara et toca tu. Ai, vai, tol, ai! Ai, Carme, sembles de Hitler? No ho has dit bé. Diu, him, why, tol, hell, de ACDC, legs, rock, bitches. Això hauria de venir la meva neta, que en sap molt d'inglès, però jo no. Això ha de ser un rock. El teu era molt fàcil. Perfecte, ho heu fet. Ho heu fet perfecte. Ja està. Perfecte per riure, oi, rei? Fem una cosa. Voleu acompanyar i anirem al programa i anirem a veure els estudis de TV3, us acompanyo, us faig una visita. Ai, després de tants anys! Anem a TV3! Va, som-hi. Vinga, tots cap a TV3. Vinga, va, agafeu les coses, feu-ho tot. Espera, vinc a tocar-les perquè com que no les havia tocat mai. Com està, què? Com em veuen? Més prim. Prim! Més prim! Que encara no menges. Sí que menjo. Ai, no, em sembla que no menges gaire. Que sí que menjo, dona. És la televisió. Però em veus prim. I tant, que t'agrada. És perquè et comparen amb mi. M'agrada. Ens encantes a totes. A totes, eh? A totes. Doncs ens podem fer petons, eh? I tant. A veure, un petó als llavis, eh? Piquito! A veure, un piquito. Piquito! Piquito! Digue-les! No tenen vergonya! Que tinc nòvia! Vergonya, eh? I se me juega, eh? Vergonya, eh? Es fa la galta! Escolta'm una cosa. Vostès aquí, el que vulguin, eh? Vull dir, vostès van comentant, quan vulguin parlar, parlen. Ah, sí? Sí, no els agrada. Des d'aquí? Des d'aquí. Com si ho miressin a casa seva, com si diguessin que no estan còmodes. Sí, molt. Una mica incòmodes. Per què, per què? Home, perquè si ara dius que m'aixequi, ho tens pagina. A veure, aixequis. Va, Maria Antònia, aixeca't! Aixeca't, dona! Aixeca't! Aixeca't! Vinga, apa! Ai, quina gràcia. Molt bé, escolta'm. Qualsevol cosa, Ferran, després em fas un resum de tot el que expliquin elles, eh? I tant, i tant. Vaja, vaja, nenes. Què? Bon Nadal. Ai, guapo! Apa, que us agrada rambar, eh? Ai, m'agrada tiradore. I Òscar... L'altre. Que quedem bé. Digui'm. Que quedem bé. Sí, home. És que... Que estem molt prims, diu. Ah, que estem molt prims. Escolta, sou homes ben polifacètics. De fet, tu tens un grup. Sí. Que tinc un... Perdona. Tinc aquí, eh? Un nom curt. Què? El disc. Quin nom té? A veure, digues, si saps el nom del teu amic. La banda municipal del Polo Norte, fixa't tu. Ara estem veient aquí tots els que hem tingut 20 anys, la banda municipal del Polo Norte. Un plan fucker, no? I com en Farina... T'has guapot, eh? Sí, sí, eh? Thaís, l'Ari, l'Òscar... L'Òscar... Ens anaven tirant, això no és cocaïna, és farina. No, sí, sí. És sucre glacé d'aquell, també.
Bueno, digues, digues. Sí, no, ja està, és això, perfecte. És la imatge no, parla. Jo sempre penso, no?, que fas tantes veus a la ràdio i tantes veus que no són la teva, no? Aquí ja. És on aprofites per ser tu mateix? No. Tampoc, no, eh? No interessa. O sigui, jo mateix és una cosa però, que... Escolta'm, però, escolta'm, us teniu molt poca estima, trobo el lletxot, el que no té cap interès. Per què ho diu, sí, això? Sí, l'objectivitat, vull dir, ell triomfa molt més que jo, llavors el guapo de la parella és ell, l'intel·ligent sóc jo, mira, escolta, que ha quedat així repartit. I que la persona... Escolta, però no només ell té una carrera musical, tu també, Dalmau, tens una sòlida trajectòria musical. Home, sòlida. Home, trajectòria. Sí, perdona, que t'ha portat a fer duets amb els més grans. Amb els més grans i amb la més gran, també. Qui és la més gran? Home. I tu m'ho preguntes? Sí, jo t'ho estic preguntant. Núria Feliu. Ah, perdó. La Núria. La Núria. Escolta, doncs tenim un vídeo, mira. Ja saps que tinc entre les cames dues rodes, fum i molt perill. T'esperaré sol i serena. Ja pots esperar, ja. I a mitjanit et faré un fill. Tu saps el que és cantar-li a la Núria Feliu? A mitjanit et faré un fill. Sí. Era el meu somni humit. Sí. Durant molts anys, i poder... I és el videoclip que va emocionar James Cameron, eh? Vull dir, amb un croma i tiramilles amb la moto, però està molt... Una vespa ancorada i... Sí. I la Núria Rambant, escolta'm, més... No, escolta'm, sí. A veure, és una dona important a la vostra vida. Hi ha una altra dona important a la vostra vida? Sí. Que vull que entri ara mateix, aquí en aquest plató de TV3. Ai, sí? Sí, home, sí. Va, que entri. Un fort aplaudiment per la Natza Ferrer! Bravo! Et podem besar? Sí, no m'agrada gaire. Seu aquí, que nosaltres ja estem molt vistos. Jo al mig. Sí? Ojo, no et clavis els espaguetis. Sí, espaguetis. Però, espaguetis? Què no t'agrada, Natza? En general la vida, no? Sí, en general la vida. Sí, sempre fas aquesta cara de desmenjada. No, la cara de desmenjada no. O sigui, tu has vist la foto que hem posat avui teva? Sí. Ets la tristesa aquella d'Inside Out? Bueno, es van basar en mi per fer el personatge. No he demanat els drets perquè no sé qui demanar-los, però... Doncs tu fes-ho. Hi ha una senyora que va fer en Frozen, va dir... Aquesta idea és meva. Sí? No pots fer-ho? Dius, tristesa sóc jo. Em van posar una mica més gordeta, llavors penso, o m'engreixo i demano uns drets o igual no cola. Però vaig a portar les iaies, què tal? Com han vist la teva entrada? Molt bé. Iaies! Minuto i resultado. Com han vist aquesta noia? A mi m'ha agradat molt. Sí, perquè és molt sèria. Parla de... És molt sèria. Sí. I a mi m'agrada que sigui sèria, perquè ells dos ja fan la conya. Ara. I ella posa com el seny. Ella posa el seny. Molt bé, Rosalia. I estàs molt maca. Molt bé, bravo. I prima li grata. Ja estàs bé. Perquè, clar, tu tens molta credibilitat. Tota. Home, de fet, de tots els que fem la competència a RAC1, el programa de ràdio, ella és l'única periodista amb llicenciatura, no? Tu ets llicenciada. Sí. Em vaig allargar una mica la carrera. Tu no fas humor. Jo no faig humor, depèn. Depèn. Jo faig bastanta gràcia. Sí, gràcies, sí. A mi tot. Mira. No li portis la contrària. És de nervis, eh? Sí. Riure nerviós. Bueno, sí, és veritat. La gent, quan jo apareixo, riu de nervis, és veritat. Però riu. I l'objectiu és que riguin. L'efecte ja el tens. Clar, però tu has aquesta cosa, tu has viscut aquesta impertinència teva que tens, que tant ens agrada. És a dir, que en qualsevol moment, pam, la dius. Pim-pam. Pim-pam. Pim-pam! Ara surts a la tele, eh? Ara surto a la tele. Ara surto. Ara mateix estàs sortint. M'agrada més la ràdio, si t'haig de dir. Sí, per què? Et sents més còmode? Sí, la tele s'allarga tot molt. A la ràdio sí que és un pim-pam, no? Anem, sí, no t'has de maquillar. Tenim un micròfon... Quan comenceu a treballar junts? Perquè tu t'incorpores més tard. No. A on? Des de sempre? Sí, no. Home, però què vol dir des de sempre? A la competència, sí. Nosaltres ens vam conèixer a RAC1, la nostra primera temporada, l'any 2000, amb en Fuentes, i jo recordo estar allà al costat de l'ordinador, al costat de la impressora, que és on sé que ara, i arribar una persona que era la Natza, i diu, què passa amb el paper? I jo, que era un pipiolo, va dir, a mi què m'expliques el paper? Hòstia, no seria mai amic d'aquesta persona. Mira, comencem sempre igual. I al final passes aquella primera, com ho diria, tanca, i hi ha una altra. Passes aquella segona i n'hi ha una altra. I a la quinzena hi ha la Natza. I val la pena.
Bueno, és que jo sóc catalana, hòstia, no puc estar... no puc ser simpàtica la primera. La primera. Per això no, tampoc m'agrada... La primera no, la segona, potser la tercera. I diu que hi ha 15 portes, eh? Clar, clar. 15 portes. Però és que sóc molt catalana. Home, és Ferrer i Maduell, eh? Sóc Ferrer i Maduell. Compte. Ferrer escrita mai amb accent, que això tothom m'ho escriu malament. Home, perdona. Natza ho escriu tothom bé. No, Natza ho escriu tothom malament. Va amb TZ. Potser ve d'aquí, ves que no sigui això. Bueno! A veure, hi ha un moment que us donen l'Ondes el millor programa de ràdio, això, i a mi em fa fer molta gràcia el discurs d'agraïment que vau fer, i també tenim les imatges. Oh, veiem-les. Vamos a intentar expresarnos en lengua castellana, pero después de toda una vida escolar de inmersión lingüística en catalán, comprenderán que no nos será fácil. Sí, de hecho... De hecho, todo esto lo estamos leyendo. Es una... ¿cómo se llama esto? Transcripción fonética. Eso, transcripción. No sabemos muy bien lo que estamos diciendo. Bien. Pero vamos. Bien. Damos las gracias a los Ondas por premiar a la radio. A aquellos que no sepan qué es la radio, les diremos que es como la televisión. Pero sin cámaras y sin tanta cocaína. Efectivamente. Bàsicament. Aquesta va fer molta gràcia. Veus, de fet, veu provocar això, que riguessin amb un oh. Sí, sí, és veritat. Aquest és el riure que més us agrada provocar? A mi m'agrada, m'interessa el riure aquest de Fox. Sí, sí, sí. Està bé, perquè és una porta que s'obre i sona oh. I hi ha alguna cosa darrere que és... que està bé. El ja-ja està molt bé, el hi-hi també, i el oh també. Oh-ho. Ja m'ha enredat el Bassa per fer la versió radiofònica del Senyor dels Anells. Sí. A vosaltres us tocaria fer totes les veus de l'exèrcit, de milions d'orcos. Això us tocarà, eh? Bueno. Vull dir, podeu utilitzar les veus que vulgueu, eh? Sí. Vull dir, podeu fer de... Molt bé. De... Tot això del programa. Sí. Fins i tot, Natza, tu també pots participar-hi, eh? Pots fer la teva veu. Mira, el teu somni. Sí, estic... Fem una radionovel·la. Sí, amb tots els vostres personatges. Estic supercontenta. Estàs... Molt bé. Veus? Doncs... Ho has vist o no, com funciona? Sí, tant, home, i tant. Sí. Doncs és increïble. Escolta'm, doncs, esteu disposats a fer-ho? Sí, home, sí, i tant. Sí, sí, sí. Doncs, escolta'm, doncs ja està, cobrareu el doble. És a dir, el doble. Home, què? Bravo. Això és el que... Home, és meravellós. És el que volia. Pagueu vosaltres en la tele pública. Ah. Vull dir, el doble de res és res, per tant, com era el doble. Esteu d'acord? Ja està, jo estic content. Escolta'm, sí. Un fort aplaudiment per ells tres! Gràcies! L'Òscar Andreu, la Natza Ferrer i l'Òscar Dalmau. Què et passa? Què vols? Els volia saludar. Els volies... Ja han marxat. Ja han marxat. Ara estan a les fosques. Ja han marxat. Sí, ja han marxat. Sí, ja han marxat. Va. No, home, ells ha quedat bé, dona. Ara sí, escolta'm. Ja es fa quedar bé, ella. Digue'm. Va, no, espera. Seu que ho dic a la taula. No, que donarà l'esquena al públic, home. I el públic és sagrat. Clar. És sagrat, sí o no? Molt bé! Doncs el públic es poden fer les coses. Ai? A veure... Digue'm. No, el Ferran, li pregunto. Ferran, com s'ha portat? Força bé. Han comentat així alguna coseta en veu baixa, però molt respectuoses, molt bé. El que no sabia una preguntava, les altres contestaven. Som educades. I el que més els preocupava és on t'asseuries tu quan vinguessis aquí. Clar. Doncs mira, ja estic aquí segur, tot el mar de bé. Ja està, molt bé. Doncs escolta'm, jo tampoc no els vull entretenir més. No, molt bé, molt bé. No, jo no els vull entretenir més perquè ja va ser hora que vagin a casa tirant, vull dir, no sé. Perfecte, perfecte. Escolta'm, ara, una cosa així, sobretot, quan arribin, facin un truc que així saber que han arribat bé. Molt bé. Nosaltres em truquem i em diu, Àngel, ja hem arribat. T'avisarem. Doncs ara jo demanaré un fort aplaudiment a aquest públic, que sense el públic no seríem res. La Rosa, la Carme, la Rosalia i la Maria Antònia. Un fort aplaudiment per elles. Recordes aquella vegada que el joc del segle va venir el Pierce Brosnan? No, no me'n recordo. Perdona, Lloll, però jo crec que... No, el Pierce Brosnan no va venir mai al joc del segle. Ah, no? No.
O dos havia de ser un altre programa, no ho sé. Ai, però quines èpoques, sí, eh? Sí. És que trobo que les coses no es fan tan bé com aleshores. No, a veure, aquí, per exemple, pobra canalla, fan el que poden, eh? Fan... Programa. Sí, no, no, i s'hi fan, però no sé, per exemple, jo trobo que l'Àngel crida una mica massa. No, l'Àngel... Té... Antoni! Hola! Toni! Ai, perdona, mira, és que t'ho vull agrair, perquè és que no t'ho agraït prou. No, al contrari. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Precisament ara li deia que tens una veu sí. que enamora. Ai, gràcies. Ai. Jo me'n vaig, que haig d'entrevistar l'Ortega! Saps? Vinga, fins ara. Ara de tot en diuen entrevistar, eh, per no, això. No, però té gràcies. Que... No, no, però sí, està bé, està bé. No, no, té gràcies, té gràcies. Sí. I el Manu. Manu, gran pianista. Sí, sí, gran no, no, músic. A veure, no ho fa malament del tot, no. No, no, no gens, però, veure, és un gran músic. Sí, però no és el Xavier Cugat. Bueno, no és el Xavier Cugat, però és un músic que, francament, sí, no ho sabem. Ai, com els àngels. Precisament ara li deia que toques sí. com els àngels. Sempre tan amable, Lloll. Vinga, fins ara. Adéu, adéu, Manu. I el Peyu. El Peyu, és molt divertit. Mira, el tenim aquí perquè ens fa paneta. Si no fos per nosaltres, segur que seguia pel carrer robant. Ei, Lloll! Robat! El cor robat ens tens. Ai, per si ben li deia que ens encanta sí, com ho fas. M'ho estava dient. Gràcies, sí, sí, gràcies, sí. Lloll. Merci. Ens veiem. Sí. No, però que no és veritat. Si no té cap gràcia. A mi em fa molta Lloll, gràcia. Lloll, que sóc aquí encara, eh? Ai, oh, doncs no podem destornar, anem, que ens hem d'acabar de posar el dia nosaltres. Escolta, Lloll, quan jo me'n vaig, tu no parlaràs malament de mi, oi? Jo? De tu? Home. Mai de la vida. Mira, precisament l'altre dia el Twitter no parava de dir coses bones de tu. Lloll, però si tu no tens Twitter. Home, però si en tingués les diria. Cap del fil que comptes la intenció, no? És l'home orquestra de la ràdio perquè s'ho fa tot ell, saps? Els guions, les entrevistes, les trucades, les veus... No m'estranyaria que també hagués escrit aquesta presentació que estic dient ara, les preguntes i les respostes que faré ara a l'entrevista. Rebem un fort aplaudiment al Juan Carlos Ortega! Què tal? Home, crec! Hola a tothom! Ai. Benvinguts! Moltes gràcies. Escolta'm, jo et sento molt sovint a la ràdio i sí. m'he adonat que... O sigui, d'una cosa... A veure, és, a veure què diu. Que parla millor català els teus personatges que tu. Sí, és que jo parlo català molt malament. Però els meus personatges parlen bé. De hecho, hablaré castellà, ¿no? Por una qüestió de seguretat en mi mismo. Però quan hago personatges, sí. no sé per què me sale bien català. A veure, igual és una il·lusió que tens. No, no, no és una il·lusió. O sea, que jo hablo català mal no és una il·lusió. No. És algo objetivo. Però hi ha gent que es pensa que aquestes persones grans, els teus personatges, són sí. actors. Sí, muchas veces me lo han dicho. Y me han dicho, la gente de tu equipo es muy graciosa. Dice, tú no tanto, pero la gente de tu equipo sí. Y dius, coño... Lo cual, claro, pretenden como chincharte. Yo nunca digo nada. Tú no dius res, eh? Oh, a ver, wow. Mira, nosaltres tenim un vídeo que demostra sí. que tot ho fas tu. Es el vídeo ese. Luego contaré la génesis de ese vídeo. A veure, veiem-lo. Mi pregunta es la siguiente. Mm-hmm. ¿Cómo se llama el programa este? ¿Dónde estamos? Pregunta por el nombre de este... De este programa. Muy bien. ¿Le puedo contestar yo si quiere? No, no, que me conteste la señora. Pues yo le contesto con mucho gusto. Este programa se llama Las Noches de Ortega. ¿Las Noches? De Ortega. Las Noches de Ortega. Sí, porque es mi nombre. Ah, de acuerdo. Muchísimas gracias. Eso, bueno, no. Però... Això ho fas a casa teva. Això ho faig a casa meva. Però en el fons és molt trist tot, perquè això significa que no tinc amics. Ni tinc res, ni col·laboradors, ni res. Jo, antes... perdonen este cambio d'idioma, eh? No passa res. Però jo antes, quan empezaba con todo esto, yo decía, oh, mi sueño era como tener un equipo. Por el hecho de como demandar y decir, oh, tengo un equipo, tú haz esto, tú haz lo otro. Pero nadie quería trabajar conmigo, pero de verdad, porque decían, va, para lo que va a hacer este. Y entonces un día dije, voy a hacer yo las voces. Y las hice, y poco a poco, mira, yo tengo un registro que es muy, muy pequeño, ¿eh? Hago tres voces de mujer y tres de hombre. A tampoco ver, es que yo... No, no te lo haré. Mama, fes-me no. una mica. No. Home, mira, mira. Veure, no. Mica. Sí, tranquil, ho faré. Mira, no. Lo que sí que haré será... como luego hay una sorpresa final, sí. He prometido a tu equipo que haré una de las voces, la haré en directo. Pero luego, en la sorpresa final que habrá aquí, que montaremos como un teatrillo. Vale. Pero no antes. Es que me da corte. Es que... Bueno, pues escolta, pero... Bueno, va. Mira, en mi casa ni mi madre me ha visto hacerlo. Yo, mira, solamente me vio grabar
aparte de este vídeo, porque estaba solo en casa y no me corto porque era un teléfono que era la cámara. Pero físicamente la única persona que me vio fue una novia, y lo que voy a decir ahora no es broma, fue una novia. Al día siguiente me dejó. No es broma. No por esto, seguro que habría otra... Seguro. Pero yo siempre digo, hosti, ¿puede tener alguna relación? Però tu comences sol així, que dius que no treballaves amb ningú, però acabes treballant amb grans figures de la ràdio. Sí, oh, la Gemma Nierga, el Cerdà, Otero, la Julia Otero, sí. El Loco de la Colina, el Quintero. Ah. Mare meva, uau. Quin és el teu programa de ràdio preferit? De la història? Sí, no, bueno, quin tipus de programa? Yo soy muy raro, muy raro. Oigo muchos programas cuyo contenido no me gusta, incluso cuyo contenido me repugna, pero yo soy capaz de aislarme y disfrutar del sonido. I aquests solo. Programes de nocturns, de trucades... Sí, de... Tot això. El Parla per Parlar, tot això... Sí, escolta, us ho podem fer aquí, podem obrir telèfon. Sí, quieres que... Sí, per què no? I si llamase a alguien? A veure, no sé, no? Però ha de llamar a alguien con un problema. A veure, això és molt fàcil, eh? Sí, que tenga un problema grave. ¿Vale? Sí. Y que nos lo cuente, y entonces tú y yo hacemos como de locutores nocturnos. Bueno, tú una mica. No, no los dos. Bueno, no. yo te ayudo una mica, sí, claro, pero tú... Y hacemos la cosita esta de como que, es, que nos interesa mucho el problema de la persona. Perfecte. ¿Vale? Doncs ho fem. Ya tenim trucada, sí? Hola, bona nit. Hola, bona nit. El seu nom? Fermí. Endavant, Fermí. Bé, jo truco perquè la meva dona... Sí. Va desaparèixer. Vaja. I m'agradaria que m'ajudéssiu a trobar-la. I quants anys va la seva dona va desaparèixer? Quant 34 anys. 34 anys. 34 anys, i durant aquest temps no he fet una altra cosa que buscar-la per tot arreu, però sense èxit. Val. I estic desesperat. I m'ha fet alguna denúncia a la policia, imagino, no, Fermí? Sí, no, sí. No, denúncia no hi he fet perquè no... No fa falta. Com que no fa falta una denúncia? No, perquè la meva dona és a casa, és aquí a casa. Però a veure, ha desaparegut o és a casa? A veure, ha desaparegut, però a casa. Però com? Jo li explico. Sí, expliqui. Jo li explico. Fa 34 anys, sí? La nit de noces, sí? Vam jugar a l'escondite. A l'amagatall. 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 Jo li dic escondite. Bueno... I des de llavors que la busco. Hòstia. Ella és a casa, però fa 34 anys que la busco i no la trobo. Però 34 anys amagada jugant a l'escondite? 34 no pot... anys, sí senyor. Jo l'escolto, sí. L'escolto a ella perquè em diu fred, calent, sí. Et cremes, et congeles, però no dono amb ella. Ja, ja. Per molt que la busqui, no dono amb ella. A veure, busqui a la seva dona ara. Busqui a la seva dona. Mentre parlo l'estic buscant. A veure. A veure per aquí... Fred, per mi, Fred. Escolta'm. Sí, sí, sí. Així porto 34 anys. Home, però digui-li que ha sortit d'una vegada. Clar, surt. Ja li dic, Teresa, surt, que encara no hem tingut coneixement carnal. Clar. Però ella erra, amagada, i em diu, els jocs que es comencen s'han d'acabar. Sí, senyor. Jo no puc més. Fred, per mi, bueno. Surt una vegada, Teresa, sisplau. Gràcies, Fermí, per la seva trucada i continuï buscant a la seva. Adéu. Fred, per mi, sisplau. Bé. Fantàstic, escolta'm. Espero que aquesta senyora surti de l'amagatall. Doncs... Sí, home, sí. La veu d'aquest home... Sí? Soc jo fent la veu i parla català. Però jo no parlo català. Parla molt bé català. Parla... No bé, perquè té alguns accents estranys, però parlen millor els personatges. Doncs, escolta'm, em faràs aquesta veu en aquest serial que farem ara just... Sí, home, just... Això m'agradaria molt. Sí, o sigui, ara farem el serial... Preparem-nos perquè... Amb el senyor aquest dels efectes de so. Amb el senyor dels efectes Boníssim, de so. Boníssim, aquest tio. Tu fent això, val? Li presentarem la radionovel·la clàssica amb l'ajuda de tots els convidats. I després representarem una radionovel·la clàssica amb l'ajuda de tots els convidats. Ai, doncs ha arribat el moment que tots estàveu esperant. Farem el serial radiofònic del Senyor dels Anells. Que entrin les estrelles convidades! Ai, doncs molt bé, escolta'm. Bona nit, senyor Bassas.
Senyor Bassas, bona nit. Home, clar, Peyu, clar. Clar, és el teu cap de l'APM, li fas la pilota. Sí, és el meu jefe. Ja, mira, tens els teus dos caps avui, junts. Mira, el cap d'aquí i el cap d'allà. Bueno, no et posaré un compromís i et preguntaré a qui prefereixes dels dos. El Bassas, el Bassas. No, no, ho dic perquè seria com preguntar-te qui estimes més, el papa o la mama. El Bassas, el Bassas. Per tant, no et posaré en aquest compromís. Ja està, i ho deixem aquí. Perfecte, molt bé, perfecte. Doncs bé, vosaltres que teniu una veu radiofònica, doncs vosaltres poseu la veu a tota aquesta història. Molt bé. I nosaltres us acompanyarem amb els efectes sonors. D'acord? I mira, perquè vosaltres us sentiu com més radiofònic, farem una cosa. Tanqueu els ulls. Ah, sí. I és com si escoltéssiu la ràdio. Però de veritat, tanqueu-los, tanqueu-los. Sí, no, però tota l'estona, Tota l'estona, tota l'estona. I ara Ferran, tu aprofita que tot el públic té els ulls tancats per arreplegar quatre bosses de les senyores i així arribes a final de mes. Perfecte? Molt bé. Doncs, oients de Catalunya, amb tots vostès, una cosa mai feta fins ara. Que dius, però alguna cosa serà, no? Doncs la versió radiofònica del Senyor dels Anells. Què vol dir això, Manu? La cortineta de Movie Record, o sigui, no hi ha cap pel·lícula sense la cortineta abans. Això és veritat. Jo, fins que no sento la cortineta de Movie Record, no sóc persona. Escolta'm, doncs d'acord. Doncs endavant amb la cortineta. Hi havia una vegada, en una terra molt i molt llunyana, anomenada Terra Mitjana, un hobbit tan baixet que li deien Frodo Bonsai. Perdó, crec que és Frodo Bolson. Això, Frodo Bonnoi. Bueno, sí, perquè sóc bon noi, sí, endavant. I un dia, el jove Frodo estava fent les seves coses típiques de hobbit quan se li va aparèixer un mag. No, no sóc el mago Gandalf, sóc la tarotista Rosita, carinyo, que és el més semblant a un mag que tenim aquí, Veig a les cartes que en breu aniràs a buscar un anell. Buah, i jo què faré amb un anell? Sí, sí, si ningú es vol casar amb mi. No, no, no és aquest tipus d'anell, carinyo. És un anell per salvar el món. Ah, bueno, si és això, endavant. Trobar parella sí que hagués estat xungo, però, bueno, anar a salvar el món... Així que el jove Frodo va agafar les coses... Va començar a caminar pel bosc i després va caminar sobre la neu, però no neu dura, neu pols. I després va caminar sobre el llot. Pobret. I després sobre les pedres. Vale, ja, no? Digues que va caminar molt i ja està, no? Perquè... No, és que porto 10.000 quilòmetres. Ja semblo Kilian Jornet, una mica, saps? Escolta, però és que això hem d'omplir minuts. És com la pel·lícula, que no passa mai res, saps què vull dir? Va. Imagines que anem amb Rodalies. Doncs pitjor. Va. Vinga, continuem. Sí. I després va travessar un llac nedant... i va espolsar-se l'aigua... i es va trobar un home que anava a cavall. Un home no pot ser una dona, ja està bé, no?, de discriminació de gènere. Però escolta'm, Natza, que a veure, és normal, a veure que coneixes un home, una dona que es digui Aragorn... Però tu quants nois coneixes que es diguin Aragorn? Cap ni un, tens raó. Doncs, sí, senyor, sí. Però la nena. Sí, senyora. Va. D'acord, doncs es va trobar una dona que anava a cavall. Això! Què fas per aquestes terres? Bueno, pues que... hola. M'dic Frodo, i vaig a Mordor a salvar el món. Bueno, i perquè no hi he estat mai i diuen que és maco com Sant Miquel del Fai. Va, no et pensis, no hi ha res a veure i tots els restaurants són molt cars. Vindria a ser com Lleida. Bueno, però es veu que hi ha un anell molt important. Vols acompanyar-me? Sembla que no, però salvar el món per un de sol és molt de curro. Amb dos serà la meitat. Molt bé, però que vingui també el meu amic Legolas. Sí, senyor, sóc Legolas. Millor units. Frodo, compta amb la meva espasa. Sí, compta amb el meu arc. I cuenta con todo el equipamiento de rey de homenaje en Rambla de Sant Just, número 15. Todo lo necesario para luchar contra los orcos. Vine al rey de homenaje para la guerra y el bricolaje. Era el Justo Molinero, que també passava per allà. I tots junts van començar un llarg viatge mentre queien quatre gotes. Hòstia, sembla que cauen quatre gotes. Després una tempesta.
Vaja, ara una tempesta. I després una calamarsada. No diries mai, però està caient una calamarsada. I després un cumulonimbus. Un cumulonimbus, de què penses, som el Tomàs Molina o què? No sé. Així que es va arrecerar a la vora del foc. Escolteu, algú té alguna cosa per jalar aquí o què? Claro que sí. Tenemos pan de lemba, el señor de panecillos, el mejor pan de lemba de toda la comarca Tierra Media. I se'n van anar a dormir. Perquè l'endemà els esperava la gran batalla contra l'exèrcit dels orcs. Era una escena molt violenta, gairebé tant com un Barça Atlètic a Madrid. Olo, què fotem? Ja estan fotent més llenya que el Messi, el Chiringuito de la Sexta. No entenc. I de manera inesperada, en sentir la música, els caps de tots els orcs van començar a rebentar un darrere l'altre. Hòstia, que guapo! Això és com a la pel·lícula Mars d'Atac. I així van tenir el camí lliure per quedar-se amb l'anell. Però a l'últim moment, algú va intentar robar-los-hi. El anillo, mi tesoro. Calla, Gollum, l'anell és meu. ¿Qué dices, Smígol? He dicho que es mío. Deja, trae para acá. No, que es mío. No, es meu. Es mío, es mío, es mío, es mío. Vale, i ara què fem? S'ha quedat el Gollum en versió repetició. Doncs, és veritat, però nosaltres marxem i deixem-los discutint, que aquests no acaben mai, que semblen la CUP i Junts pel Sí. I així va ser com, finalment, els nostres herois es van quedar amb l'anell. I ara havien de tornar. Però van pensar que aquesta vegada millor agafar un taxi. Molt bé! Meravellós! Doncs fins aquí el còmics d'aquesta setmana. Un fort aplaudiment pel Juan Carlos Ortega, Benatge Ferrer, l'Òscar Dalmau, l'Òscar Andreu i l'Antoni Bassas. Nosaltres ens veiem la setmana que ve aquí a TV3, a Còmic Show. Bona setmana!